Passeu, adéu. Enhorabona, eh? Sí, vaja, vaja i Miralles, arregla seu ahir. Hola, què tal? Perdoneu. És que Manolo no sabia que havia de fer discurs després i em diu ara eixiré, després me'n torno a entrar i m'escriuré algo. Tinc que parlar, si no va si toca la bandúrria, no, ha de dir alguna cosa, doncs té que ser el president. S'ha de decidir jo si fer una miqueta de temps. Ai, què tal, com estem? Bé? Tot bé? Tot correcte? Vaig a baixar. Vostè no em posa ullets, eh? Ai, què tal? Tot bé? Bueno, pues no sé, ja m'avisaran. Pues res. Bueno, pues ja hem sopat. No, no diuen això. Bueno, tot bé, tot correcte. Viat, anar per cap per ací propet. Molt bé. Tates que com va la comitiva, guardaespaldes i tot això, pues molt de gasto d'hora azul, deixa. Bueno, pues ja hem sopat. Home, jo no sé vosaltres, però jo amb aquesta frase em puc tirar 8 hores. Ja sabeu que en valencià hi ha una sèrie de frases que no diuen res, però escolta, allarguem molt la conversa, no? Per exemple, una frase que diguem moltes valencians, que aquesta frase per a mi és com comodí, no? És, això és com tot. Com què? Com tot. I escolta, tu aquesta frase la pots dir en qualsevol context, això és un comodí. Mira, vaig a contar un cas. I un dia estava en València, sinó el Carmen, per cert, estava en una discoteca, bim bum bal, el típic que estàs ballant, i en això que conec una rúbia guapíssima, Aliaga. Però guapíssima, guapíssima. El típic, comencem a enrotllar-nos, tal, bueno, acabem en sa casa, la xica es lleva els pantalons, la xica es lleva les bragues, i a la que es lleva les bragues apareix un piu aixina. Jo dic, escolta, tu no eres una tia, tu eres un tio, i em fa, bueno, això és com tot. I també té raó, ja m'agenolle jo, que sóc el de Sueca. Ah. Doncs sí, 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 en valencià hi ha moltes frases d'ixes. Ma mare, per exemple, que és una senyora de Sueca, és una especialista. De dir frases que dius, escolta, no diuen res, però allarguen, no, allarguen el tema, no? Per exemple, una cosa que diu molt ma mare és la persona no descansa. Que a mi em fa gràcia que digui la persona com si la cosa no anara amb ella, saps? Com si fos Aida Nízar, però bueno. Una altra que diu molt ma mare és cara a la nit no convé abusar. Escolta, amb aquestes dues frases ma mare fa una sobretaula de 14 hores, eh? Mira, l'altre dia, per exemple, vaig anar allà a sa casa, vaig anar allà a Sueca, estàvem sopant bollit. Ja sabeu que la gent major arriba a una edat que s'alimentaria a base de bollit, no? Vols que digui la xafaeta, mamà, que tinc 40 anys ja, per l'amor de Déu. Tot el que estàvem ahí sopant, li faig, mare, què li passa? Fa mala cara. Ha passat mala nit o alguna cosa? I em fa, ai, la persona no descansa. Bé, i aquest dia s'havia estat a les 11 del matí, però deixa-la estar. I dic, a veure si és que ha passat mala nit o alguna cosa, o té gana ara, o alguna cosa. Saps que té gana? Vol que li faci una petxugueta a Torra? I fa, no, que cara a la nit no convé abusar. Una petxugueta a Torra, saps? Ni que li haguera dit de fer-me 6 grams de farlopa, escolta. No, no, i patidora. I patidora, que repatidores són les mares valencianes, per l'amor de Déu, sempre patint, sempre patint, sempre patint. Bueno, jo a ma mare i a ma abuela no les he dit relaxades en tota la seua puta vida. Sempre patint, sempre patint. Una competició, vore qui patís més, saps? A mi jo estic en casa i li dic a ma mare, ai, estan allí ma mare i ma abuela, dic, mare, me'n vaig un moment, ara vinc. I ma mare, aaaah! Fan aixina, que això li ha fet és pausa dramàtica. Ai, toca'm! Toca'm quan arribes! Que la mamà patix, la tercera persona, ixa. I m'abuela. A mi també, toca'm! I tant igual l'hora que sigui a les 10, les 11, a la 1 del matí, toca'm! Jo, però collons, si me vaig un moment a l'estanc a comprar tabaco, ai! Damunt fumes. No, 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 són molt patidores, són molt patidores, són molt patidores. Bueno, jo en el cas de ma abuela ho entenc, perquè ma abuela és una dona major. Ma abuela és una dona que va néixer a principis del segle passat.
Que vull dir que no, bueno, ma abuela s'ha papat el cop d'estat de Franco, la guerra civil, la dictadura, la postguerra, la segona guerra mundial, la guerra fria, la guerra del Vietnam, el cop d'estat de Tejero. Vull dir que no és una dona que ha viscut sempre en estat d'alerta màxima. Bueno, tu encara, ma abuela, pegaves una porta i ma abuela... ¡Ah! ¡Ya están ahí esfalangistes! ¡Amagat, abuelo! Sempre patint, sempre patint, sempre patint. Sempre patint. Clar, han viscut tantes emocions que són molt melodramàtiques. Són molt tendents al drama. Jo me'n recordo quan era xicotet, tindria, jo què sé, 8 o 9 anys, me'n recordo una volta que anava a quedar al metge a sopar, allà a dinar, així a casa, i faig, abuela, avui me'n quedo així a dinar amb vostè, collons, estic més content, tinc una fam, i em fa, fam? Fam? Tu tindràs gana, tu no saps el que és la fam. Això a un xiquet no li ho digues, per favor. No, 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 molt patidores, molt patidores, sempre patint, sempre patint, sempre patint, sempre patint. Perquè una volta també tindria, jo què sé, 12 o 13 anys. Clar, ma abuela anava fent ser major i cada volta anava més encorbada, tenia més gepa. I a mi una volta se m'ocorre preguntar-li, abuela, com és que cada volta va aixina més encorbada? I em fa, ai, és que conforme anem fent mos majors, la terra mos llama. Això què és? Rollo de Walking Dead? Asunción, ven con los tuyos. Oh! Molt patidores, molt patidores. Molt patidores. Molt patidores, molt patidores. Bueno, ma mare quan li dic que venia pa que si vés a Espanya en el cotxe no pares a ningú. Dic, mamà, si vaig a peu. No, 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 sempre patint. I damunt tenen unes pors estranyes. Unes pors que dius, això són paranoies de mare, això no té base científica, ni caps ni peus. Per exemple, ja estava jo en casa, allà amb ma mare ve per darrere, se m'acosta per darrere i en xiu-xiueix així a l'orella. No menges meló per la nit. M'he perdut algo? Per? No, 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 molt fos, són falsos consells, que dic jo, coses que no tenen això, de cas ni peus, no té base científica. L'àlia també estic en casa, se m'acosta per darrere, jo no la sec ni vindre, jo crec que els peus li suren com el con de Dràcula. I em fa aixina. Després de menjar amb vercocs, no begues aigua. Però què passa? Que els valencians som gremlins o algo? Home, per favor, jo a voltes per a fer-la enrabiar, agarro una talla de meló, agarro un godó i li dic, mira, mamà, estic loco! Per favor, sempre patint, sempre patint, sempre patint, sempre patint. Oh. Ara, si de veritat hi ha una cosa que acolloneix a una mare valenciana, és que li digues que vas a canviar una perilla. Ahir l'has morta perquè l'electricitat les dona molta por. L'altre dia, per exemple, arriba ella sueca, tot i que ma mare fa així, ai, mare, aquesta perilla d'ahir està fosa. Traga'n l'escala, que vaig a canviar-li-la. Ai, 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 l'escala, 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 a veure si puges des bares, caus un bac i el pegues un tol cap i el mates. Això va començar, saps? Tot el que estic ahí canviant la perilla, i ma mare, ai, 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 damunt pegant-se el pit, saps? Que s'accelerem més encara l'adrenalina. Ai, ai, que la mama patix, ai, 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 que la llum fa molta por, ai. Ai, vols que lleve l'automàtic? Bueno, ma mare va canviar una perilla, llevaria l'automàtic, llevaria la llum de la finca i si poguera tocaria cofrens perquè pararen la central. Tot el que estigui canviant la perilla, ma mare, vés a espai, vés a espai, eh? Vés a espai, Eugenio, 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 vés a espai en la llum, eh? Que la llum fa molta por, eh? Que així es va matar un xic. Obrint la nevera descalç. Això també ho conegueu? En tots els pobles valencians on conti a son hi ha un tio que s'ha mort a obrir la nevera descalç. Vos ho jure. Per mi que seria el mateix que en vista de l'èxit, collons, se n'aniria de gira o algo. Que sí, que dius, vale, l'obriria descalç, però hòstia, no me fotes. Aniria descalç, però l'obriria amb el piu i el tindria a banyar, perquè si no, no me ho explique. Ai, vaig a menjar-me un lloplai. I la mare, ah! Ja te ho havia dit, que el posar és unes espardenyes. M'heu de fer morir, eh? Ho saps que m'heu de fer morir. Entre tu i ton pare m'heu de fer morir. Perquè ixa satra,
quina obsessió tenen entre aquestes dones en què les volem matar. Ma mare es pensa que entre mon pare i jo hi ha un complot per assassinar-la. Que li dic, mamà, que no eres Kennedy, que volia matar-lo tot el món. No, quina obsessió tenen a la mort. Pareixen les filles de Zapatero, que eren gòtiques. No, la mort les obsessiona. És molt fort. Per exemple, l'altre dia jo arribé a Sueca, a baixa del tren. Només baixa, perquè em diu ma mare, no em pregunta a ma mare ni com estic, ni com va la faena, ni com estan els meus fills. Lo primer que em diu ma mare quan em veu baixar del tren allà en Sueca és, chico, coño, vine ací, chico, vine. Saps qui s'ha mort? Jo dic, ja no agarro el de les 10. Chico, sí, a veuràs, vine. La mamà te ho explicarà, a veuràs. L'has de conèixer segur. Bueno, el de les 12 tampoc. Perquè quan s'enrocinen elles no paren. A veuràs, vine ací. La mamà te ho explicarà, vine ací. Vine ací, la mamà te ho explicarà, a veuràs. A veuràs com el coneixes en seguida, a veuràs. Tu te'n recordes d'un xic, que igual el xic té 87 anys, saps? Però deixa-la estar com es conegueren a la joventut. A veuràs. Tu te'n recordes d'un xic, que vivia a l'altra part de la carretera, que estava un poc coixet, que anava sempre en una motet. Xico, sí, un que la dona era una rubia molt guapa, que venia tomàques a la porta de casa. Pos el gendre. Com donen la informació a aixes dones? Jo això no ho puc seguir. Necessites un organigrama de tot el poble. Saber totes les relacions familiars, això és pitjor que Juego de Tronos, no me fotes. Ai, sí. Bueno, pues ja hem sopat. A veure si està ja el senyor Miralles per ahir, sí. Està ja això, ja, sí, val. Bueno, pues jo crec que anem a anar deixant-ho així, no? Perquè aquestes persones voldran gitar-se. I ja sabeu el que diuen, no? Que cara a la nit no convé abusar, perquè si no la persona no descansa. Moltíssimes gràcies. Amb tots vosaltres, el president del COM, senyor Manolo Miralles. Sense tocar, que es besen sense tocar.